Pastís de bròcoli. Necessitem bròcoli, ous, nata per cuinar, emmental ratllat, mantega, sal, pebre i nou moscada. Bullir 10 minuts les flors de bròquil amb aigua i sal. Aixafar o triturar el bròquil amb una forquilla, depèn de com ens agradi la textura final. Barrejar la nata amb els ous i afegir la sal, el pebre i la nou moscada. Incorporar el bròcoli i el formatge a la preparació. Untar bé el motlle amb mantega. Omplir el motlle amb la preparació i posar-hi una mica de formatge ratllat per sobre. Coure al microones primer 3 minuts a 800 watts i després de 5 a 7 minuts a 600 watts. Comprovar que està cuit punxant amb un escuradents. Deixar refredar una mica i desemmotllar. Servir fred amb una amanida o calent amb la salsa que més ens agradi. Espero que us agradi la recepta i la compartiu. Bon profit!